L'objectiu d'aquesta exposició, Disseny per viure, per una banda per l'usuari, pels visitants, m'agradaria que sortissin de l'exposició pensant que el disseny no només és allò que els han dit que era. Per altra banda, pel propi col·lectiu de dissenyadors, amb tota la modèstia del món i tot el respecte per la disciplina de cadascú, el que intentàvem era obrir una mica el camp de joc i dir, sobretot a les noves generacions, veieu que és molt més ampli el nostre camp del que potser pensem, no? Pensem que potser estem molt restringits en un entorn de mobiliari, parament de la llar, objectes domèstics, etc. I de cop i volta estem veient que podem entrar a col·laborar en col·lectius o en equips professionals que estan desenvolupant coses com blat. Per si sol el disseny és molt difícil que produeixi un canvi en un grup social. Ha de formar part de coses més àmplies. El que sí que pot fer és recolzar dinàmiques que vagin en una bona direcció o al contrari. Moltes vegades s'ha dit que un bon dissenyador és aquell que dona bon servei al seu client. Jo prefereixo sempre parlar d'usuaris que de clients. El client pot ser l'empresari, però l'usuari final és el destinatari del nostre esforç i del nostre treball. Per tant, el client, tot i que òbviament se li ha de donar resposta a les seves necessitats, ha de ser un mitjà per arribar als usuaris. Si acaba sent un fi, és quan, en comptes de generar solucions, generem problemes. Si estem parlant d'una economia de mercat, d'una societat que ja fa molts anys que ja no és ni productiva, que és especulativa, és molt difícil que en aquesta lògica especulativa del mercat el dissenyador pugui insertar una solució, a no ser que això que et deia ara, petits detalls de retruc, però són caramboles. El que sí podem fer és ajudar a generar una nova economia, que ja està sortint i que no és que l'hem fet nosaltres, sinó que ja cada cop se'n parla més. La intel·ligència col·lectiva, l'economia del bé comú, els projectes socials. Però projectes socials no vol dir treballar gratis pel tercer món perquè som molt bona gent, no. Hi ha gent que es guanya la vida fent això. Però una cosa és guanyar-se la vida i l'altra cosa és fer-se molt ric, que semblava que era l'objectiu principal de qualsevol industrial i de qualsevol empresari. El greu problema és que en una enquesta de fa uns anys a Anglaterra, les conclusions és que més o menys entre el 70 i el 80% dels alumnes volien dedicar-se a tenir un estudi propi i dedicar-se a allò que li diem disseny d'autor. És un disseny on l'empremta de l'autor és molt present, és un disseny que per mi és molt interessant i que a més aporta un valor diferencial. A Catalunya, per exemple, tenim una molt bona tradició amb aquest tipus de projectes, però és que el disseny d'autor suposa menys de l'1% dels objectes que ens envolten. El que és estrany és que estiguem preparant els alumnes per una realitat que ni tan sols per ells serà possible. És a dir, els estem abocant en un fracàs. Les pròpies escoles han de fer un replantejament del seu propi funcionament. El que no tindria massa sentit és que els estiguéssim explicant als alumnes una economia col·laborativa, una intel·ligència col·lectiva, una economia pel bé comú, i les escoles estiguin funcionant com a empreses especulatives, que és com a vegades tristament funcionen, perquè són empreses privades i perquè al darrere tenen uns inversors que el que volen és tenir uns guanys. Un exemple és un projecte que tenim aquí que se li acostuma a dir la copa menstrual. És un objecte per recollir el flux menstrual de les dones i això en principi ha nascut a Occident com una solució més sostenible i també sembla que més saludable per quan les dones tenen el període menstrual. Punto. Quan això es canvia de context, de cop i volta, aquest producte ha canviat la vida de moltes dones a l'Àfrica. A moltes dones de l'Àfrica, de països musulmans, la regla és un tabú. Per tant, la dona quan té la regla s'ha de quedar a casa, no pot sortir, per la por a tenir pèrdues, a tenir una sèrie de coses. En fi, tot és com una mena d'estigma. Això no canviarà el paper de les dones en el món musulmà, però sí canviarà la vida de les persones que l'estiguin utilitzant. I aquests petits canvis crec que sí, a la llarga poden arribar a suposar canvis
a nivell més global. Un altre podria ser l'exemple que abans he posat del Wi-Fi, com una alternativa real a internet, no tan sols per aquells jocs on no hi ha accés, sinó per jocs que sí que n'hi ha, però que tu vols viure a internet d'una forma diferent. Estàs compartint serveis, estàs entenent internet com un servei i no com un negoci, per tant, està fent una transformació social important. I potser un tercer exemple seria aquest projecte que tenim aquí, que es diu Enable. A partir de les impressores 3D, una persona que tenia un fill, acostuma a ser sempre així, persones que estan implicades directament amb la problemàtica, no? Tenia un fill amb una discapacitat amb una mà, troba la fórmula com perquè amb una impressora 3D d'una forma molt senzilla pogués generar aquesta petita pròtesi. Això ho genera en obert, ho penja a la xarxa i a partir d'aquí creix una xarxa mundial de persones que a casa seva, amb impressores domèstiques, estan generant pròtesis per a altra gent. Amb aquestes pròtesis que són de colors, que són cridaneres, que a més a vegades les fan amb els colors de l'equip de futbol del nen, o les fan amb els colors del Capitán Amèrica, el nen passa de ser el raro a ser el superheroi. Són detalls molt tontos, però el que està fent és canviar la concepció que tenim sobre un fet concret, no? En aquest cas, una malformació o una dificultat motriu d'una persona, no? Aquests petits canvis són els que crec que sí que pot aportar el disseny.